És l'hora de que decidim sobre tot allò que ens afecta, que mantinguem el control sobre les nostres vides. Avui, Avançar en República passa necessàriament per construir estructures de contrapoder a cada racó dels Països Catalans, recuperant la mobilització popular amb la finalitat d'avançar cap a l'horitzó republicà que la majoria treballadora i popular ens mereixem.